Avui, aquell Mascansà és terra de contrastos. Fa més d'un segle i mig, els colors de la plana van canviar irreversiblement gràcies a l'aigua del canal. Del marró escardat de la canícula seca a la mescla pictòrica del cereal i la fruita que, a vista d'ocell, ordenen el territori amb una geometria implacable. El blanc de la boira segueix dominant els hiverns crus i els ocres i granes regnen a la tornada de la tardor. És terra plana, amb un sostre comarcal que no arriba als 350 metres. I, sobretot, és terra autèntica, feta a si mateixa, acollidora, sense floritures, on el patrimoni més preuat és la pròpia història i la genuïnitat dels vilatans. Si voleu adrenalina, aquesta no és la vostra comarca. Si voleu, en canvi, alimentar els 5 sentits, heu arribat a bon port. El Pla d'Urgell busca el turista tranquil.